Sí, conseller. Les dues persones que van interceptar la persona que anava a la manifestació amb una pistola eren Mossos d'Esquadra? La informació que ens donen és que no van ser Mossos d'Esquadra. Els Mossos d'Esquadra donen la informació de que hi havia una performance amb, en definitiva, amb pistola de joguina. I les informacions que sembla que han sortit és que els propis, fins i tot malgrat això, els propis organitzadors li van demanar a aquesta persona que retirés la pistola. Però m'està dient que les dues persones que van interceptar aquesta persona no eren Mossos d'Esquadra, no? Exactament. Llavors com saben que era de mentida la pistola? Home, perquè jo puc, sense interceptar algú, puc saber com és aquesta persona. I puc saber si puc identificar una cadira sense tocar-la i sense interceptar-la. Nosaltres teníem un redactor allà que estava més a la vora que vostè i no sabia si era de mentida o de veritat. Jo he de dir que amb tot el respecte als seus periodistes i a vostè mateix em crec fonamentalment la versió dels Mossos d'Esquadra. Però els Mossos no saben com era la pistola, ni tan sols van obrir diligències. Qui diu que no ho saben? Qui ho diuen que no ho saben? Fixi's vostè, si ho saben, que no van obrir cap investigació perquè estaven absolutament certs de que era una investigació, era una pistola de joguina. Li faré una segona pregunta. Vostè creu que el conseller d'Interior ha d'anar a manifestacions? Miri, contestaré amb dues respostes. Hi ha hagut consellers d'Interior i ministres d'Interior que han anat a moltes manifestacions antiterroristes. I davant d'una manifestació on es reclama la pau, crec que el conseller d'Interior, jo tenia l'imperatiu ètic d'anar. Com recorda el Francesc Margalboro avui a La Vanguardia, em sembla que la manifestació de desembre vostè no hi va anar-hi perquè estava al càrrec del dispositiu de seguretat, oi? Jo li he dit que considero èticament, per imperatiu ètic, anar a una manifestació en contra de la guerra i que consellers d'Interior del País Basc i ministres de l'Interior del Govern Central han anat a manifestacions. D'acord, gràcies. Iñaki, les preguntes? És una pregunta per al portaveu del govern. És si el govern avala la presència del conseller d'Interior a una manifestació on hi havia pancartes i es van fer lemes que incitaven a l'odi racial i a l'apologia del terrorisme. El govern no ha debatut això a la reunió de govern i respecta totalment la decisió del conseller d'Interior. Sí, que avala la presència en aquesta manifestació. Jo li dic que no ho ha discutit el govern, però que es respecta totalment la decisió del conseller.